L'Espai Mallorca era un centre cultural que se va fundar l'any 1996 pel Consell de Mallorca i que malauradament en novembre de 2012 va haver de tancar les portes. Un grup d'usuaris de l'Espai Mallorca ens vàrem unir en l'associació Crits i Renou i varen lluitar primer per evitar el tancament de l'Espai Mallorca i després, quan ja vàrem veure que era inevitable, per reobrir-lo i donar-li una nova forma i una nova manera de funcionament. La voluntat de l'Espai Mallorca sempre ha estat mantenir una reciprocitat entre Mallorca o una mica la cultura de les Illes i la cultura de Barcelona. És per això que tota la programació que es fan aquí es decideix horitzontalment amb la comissió de programació de l'associació i inclou recitals poètics, recitals literaris, ja que un dels pesos forts de l'espai, com dèiem, és la llibreria i la nostra vessant més literària. Però a més, a banda de totes aquestes presentacions de llibres, recitals, es poden trobar petits espectacles d'arts escèniques, concerts i tot d'activitats que giren al voltant de la cultura de les illes, però a més de la cultura catalana. Volem ser una mica el punt de trobada de les illes i de la cultura catalana aquí al Raval i a Barcelona. A més de tota aquesta activitat cultural, aquí a l'Espai Mallorca acollim un bon grapat d'amics i de visitants que venen a passar el seu temps de lleure a la cafeteria de l'espai i allà, a més de seure i parlar, sovint tasten algunes de les delícies que se preparen a la cuina, que tenim oferta gastronòmica i a més un racó gastronòmic en el qual qui vol pot comprar productes gastronòmics que venen de les illes a posta.